Soc en Roger Illa, soc el delegat d'Acció a Madrid. Disculpeu que a l'agenda està previst que hi participés el Xavier Elizondo, però, que és el meu cap a Barcelona, però per motius d'agenda no ens pot acompanyar. D'acord? Jo soc el delegat a Madrid, que de fet també el fruit d'aquesta delegació a Madrid, que fa aproximadament 3 mesos que s'ha obert, és fruit d'aquests fons Next Generation, perquè us donareu una miqueta la idea de la importància que tenen aquests fons per Espanya i per Catalunya. I tant és així com que Acció ha decidit obrir una delegació aquí per estar més a prop dels ministeris i dels diferents subdireccions generals per estar més atent amb aquests fons, el que està passant i com podem captar el màxim d'aquests fons cap a Catalunya. Després ja us explicaré en més detall. A mi se m'ha demanat que us expliqués en què consisteixen aquests fons Next Generation i també molt concretament el tema del kit digital. Jo he pensat, si us sembla bé, fer-ho d'una manera bastant pràctica. Jo us explicaré una miqueta en què consisteixen i us explicaré una miqueta sobretot el tema del kit digital, però crec que és molt interessant que també conegueu les eines amb les que heu de treballar per obtenir aquests recursos, d'acord? Vull que sigueu àgils i tingueu un coneixement prou suficient com per accedir a les fonts on es troben aquestes convocatòries i vosaltres mateixos també tingueu la capacitat de poder sol·licitar, tot i ser, pel que em consta, en molts casos autònoms, micro o petites empreses, d'acord? Us projecto, si us sembla, la presentació que havíem preparat. Aviam. Entenc que es veu una presentació ara de lo que són els fons Next Generation amb una portada dels fons Next Generation a Europa. Us faré una petita presentació en la qual parlaré primer d'Europa, després d'Espanya i després de Catalunya, perquè entengueu una miqueta el context d'aquests fons. Aquests fons venen fruit de la crisi que estem patint, que gràcies a Déu sembla que n'estem sortint, però que hem patit i que estem patint encara fruit de la crisi del coronavirus. I fruit d'aquesta crisi, Europa considera que és el moment de potenciar, sobretot a la indústria i a l'empresa espanyola, europea, en dos àmbits, sobretot. Ja veureu que hi ha dos drivers que es repeteixen contínuament, que són, per una banda, la digitalització, d'acord? Digitalització, revolució 4.0, tot el que és la indústria 4.0 i també, per una altra banda, tot el que són la sostenibilitat, projectes de sostenibilitat i també, en aquest sentit, ja veureu que aquest driver també es va produint contínuament. Europa, a diferència d'altres crisis i poder inclús altres continents, sempre amb la crisi del 2007-2008 a Europa i Espanya va optar per reduir costos, reduir despesa. En canvi, als Estats Units, crec, i va ser molt clar, van apostar per invertir i per ficar més diners al sistema. En aquest cas, Europa jo crec que ha fet un exercici molt interessant i ha apostat pel revés. En comptes d'intentar reduir la despesa, al contrari, ha anat a fer un salt endavant, a posicionar-se, i tant és així com que aquests fons Next Generation estan dotats a nivell europeu en 750.000 milions d'euros, que és realment una quantia que mai fins ara s'havia produït. I també dir que Espanya, en aquest exercici, perquè els diferents estats membres d'Europa van fer el seu programa, el seu projecte per sol·licitar el fons de recuperació. I bé, Espanya, en aquest sentit, va fer un exercici molt bo. Ha estat l'estat que més recursos ha obtingut. D'aquests 750.000 milions d'euros n'ha obtingut 140.000 milions, que 70.000 amb subvenció i 70.000 amb préstec, per això aquests 61.500. En quant al període en el qual aquests fons es duran a terme, això va començar l'any 2021, que s'aprova en el Congrés el 13-14 d'abril del 2021, i els projectes està previst que s'han d'executar o s'han de realitzar entre el 2021 i el 2023, perquè després ha d'haver-hi un temps per poder-lo justificar, que és fins a l'any 2026. Durant el 2021 i el 2023
s'han de poder donar totes les subvencions, s'han de poder resoldre totes les subvencions del 2023 al 2025. Totes aquelles que hagin sortit en la fase final del 23 tindran temps per poder les empreses fer aquella iniciativa, aquell projecte, i del 2025 al 2026 totes les resolucions de les ajudes que s'han donat durant aquest temps hauran d'estar justificades i aprovades per Europa. La tipologia d'ajudes, us intentaré explicar perquè les entengueu, les dividim en tres grans grups, d'acord? Un primer grup que són les ajudes tipus el kit digital, que ara entrem en detall. Tipus el kit digital, un altre tipus, totes elles tenen en comú que són ajudes molt transversals, en el qual hi pot accedir-hi des d'un ciutadà, que no és el cas del kit digital, però des d'un ciutadà que vol comprar un cotxe elèctric en un concessionari, doncs gràcies al programa del fons Next Generation, que és el Moves 3, i vol comprar un cotxe elèctric, doncs té una subvenció d'una quantitat de diners, no sé si són 4.000, 5.000 euros. Un ciutadà, una empresa que vol comprar un vehicle elèctric o una flota, doncs també té accés a aquesta ajuda. Per tant, molt capilar, molt transversal, dotada de molts milions d'euros, però amb un impacte relativament petit a l'empresa o a la persona física. Aquest és el Moves 3 en quant a automoció. En quant a digitalització, doncs el programa és el kit digital. Després hi ha un altre tipus de projectes, que són els projectes que són diferents convocatòries, que és el gruix del recurs econòmic que s'ha destinat fruit d'aquests fons Next Generation, que són per diferents convocatòries, que també us explicaré i us explicaré com accedir, que és el que es deia abans. I després, per acabar, hi ha els grans projectes transformadors del sector, que són els PERTEs, que són projectes realment complexes i que suposen inversions mínimes de 40 milions d'euros. Dit això, comencem per fases. Primera fase, projectes transformadors, projectes d'impacte molt capilar per persones, ciutadans, autònoms, microempreses i petites empreses, com per exemple és el kit digital. Us faig una breu explicació. El kit digital, l'objectiu que té la Subdirecció General de Digitalització de l'Estat d'Espanya és la de digitalitzar la microautònom i petita empresa espanyola i destinen 2.600 milions d'euros i el seu objectiu és arribar a 1 milió d'empreses espanyoles a que facin aquest procés de canvi. La sol·licitud o el procés de sol·licitud d'aquesta ajuda s'intenta que sigui la més senzilla possible. Aquí us he explicat i després, quan acabem aquesta jornada està gravada i també quan acabem la sessió li passaré tota la informació que us he anat explicant i també els accessos a les diferents webs que veureu. Però vaja, jo he fet, és molt senzill, he fet pantallazos a la web d'Acelera Pyme, que és qui gestiona el kit digital, i crec sincerament que està realment molt ben explicat. Jo he seguit una miqueta els processos com si jo volgués fer o acreditar o sol·licitar com a beneficiari un kit digital i realment no m'ha semblat que fos molt complicat. Primer de tot, t'has de registrar com a empresa en l'àrea privada que té el kit digital i fer un test, una autodiagnosi de com la teva empresa o tu com a autònom estàs en aquest àmbit de la digitalització. Després has d'accedir a consultar la informació disponible en les diferents metodologies o en els diferents àmbits que pots estar acreditat com a kit digital. Espera, veig que falta una diapo aquí, perdoneu un moment, perquè estava aquí, ja no la veig. Bueno, no passa res. A les opcions de digitalització hi ha els diferents àmbits en els quals tu pots estar acreditat, que tu pots sol·licitar per fer un projecte de digitalització. N'hi ha 12. Pot ser des de ciberseguretat, pot ser per factura electrònica, pot ser per la creació de la teva pàgina web, pot ser per establir una estratègia de màrqueting digital. Poden arribar fins a 12 diferents categories, d'acord?
la quantia màxima que una empresa pot rebre per aquest tipus de projectes és fins a 12.000 euros. Va de 2 a 12.000 euros, depenent del tamany de l'empresa i de la tipologia de projectes. És més, es dona més subvenció, per exemple, per un projecte de ciberseguretat que no per un projecte de realització d'una pàgina web. Per una pàgina web, perquè tingueu una idea, el Kit Digital o l'Accelerapyme considera per una microempresa, per un autònom, fins a d'un a 3 treballadors, una subvenció de 2.000 euros. I per una gran empresa, en el cas màxim que pot arribar a percebre és fins a 12.000 euros. També, actualment, el procés de sol·licitud no està donat d'alta. Tu pots fer aquesta primera fase d'accedir a l'àrea privada i registrar-te i fer la diagnosi digital, però encara ara no pots sol·licitar el bono. El bono, quan tu el sol·licitis, hauràs de contractar, hauràs de sol·licitar algun proveïdor perquè et faci el procés que has sol·licitat, que són aquests agents digitalitzadors. Aquests agents digitalitzadors també és un tema important. Són proveïdors tecnològics, experts en algun de les 12 temàtiques o més d'una de les 12 temàtiques que subvenciona el Kit Digital i han d'estar acreditats per Accelerapyme. Per tant, un exercici important a fer, si teniu un proveïdor que esteu treballant amb ell, per exemple, amb un CRM, i aquest proveïdor no està acreditat i no és agente digitalitzador, a l'hora de subvencionar el Kit Digital, si ell no està acreditat, no podreu fer-ho amb ell. Ho podreu fer en qualsevol altra de la base de dades que estigui acreditat. Per tant, i ara sí que aquesta fase d'acreditació està oberta, demaneu-li als vostres proveïdors que s'acreditin com a agents digitalitzadors. I això, com us dic, aquest procés està obert. És molt important per vosaltres, per seguir treballant amb aquest proveïdor, si és que esteu contents d'estar amb ell, i també és molt important per ell, perquè a part de tenir-vos a vosaltres com a client i a sobre amb una part subvencionada del procés, ell li permetrà accedir a altres ajudes, altres possibles empreses interessades en fer aquest tipus de canvi, d'acord? Què més? Mira, us ensenyaré la web perquè podeu veure. Jo aniré ensenyant-vos bastantes webs, després no patiu perquè us les passarem totes. M'agradaria que això desaparegués. Ara. Kit Digital. Hi ha un PDF que explica consulta que anuncio de edición digitalizadores, bases reguladoras. Aquí tenim les bases reguladores en la pàgina web. Aquesta és la guia ràpida. Ara. Aquesta és la guia ràpida del Kit Digital i aquí us volia ensenyar les diferents 12 categories de projectes que podeu accedir. Doncs el que us deia, no? Fer una pàgina web, fer temes de comerç electrònic, temes de xarxes socials, gestió amb clients, intel·ligència empresarial, serveis y herramientas de la oficina virtual, gestión de procesos, factura electrònica, comunicaciones seguras i ciberseguridad. D'acord? Per cada una d'elles tens una partida de subvenció diferent, com us he comentat. I bé, ja veieu, la web és aquesta. Per sol·licitar, doncs aquí teniu el que us comentava abans, els diferents passos que heu de seguir i bé, crec que no és gaire complexa per poder-ho fer. Kit Digital és un d'aquests programes que us comentava abans que és molt transversal i que té accés molta empresa. Un altre, també crec que és interessant, per exemple, qualsevol empresa que es vulgui fer instal·lació per temes d'autoconsum, emmagatzematge i temes d'energia tèrmica també pel sector residencial. Un altre tipus d'ajuda, que la convocatòria està oberta, molt transversal, que impacta molta empresa i molt fàcil de sol·licitar.
També una cosa important del kit digital. Els projectes poden ser superiors a la quantia de subvenció que us dona el programa de kit digital. I en aquest sentit, el que es fa és que vosaltres al sol·licitar-ho, la part que, per exemple, per un tema de la pàgina web, que és fins a 2.000 euros, si a tu et costa 4.000 i sol·licites el kit digital, a tu et donaran 2.000 de subvenció, que tu no els veuràs perquè va directament a l'agent digitalitzador i tu el que hauràs de fer és pagar-li els 2.000 restants directament tu a l'agent digitalitzador, d'acord? O sigui, pots complementar la subvenció amb la part que tu consideris necessària per poder arribar o que el proveïdor t'ha dit que costa la factura amb la part que correspongui. Una empresa pot sol·licitar més d'una solució de les que vèiem abans del kit digital fins a arribar al tope màxim per tamany d'empresa. Si ets una empresa fins a 50 treballadors, el tercer rang de 25 a 50 treballadors, pots arribar a sol·licitar diferents àmbits d'ajuda fins a arribar a aquest topall dels 12.000 euros. Però sols ho pots sol·licitar un cop, això és important. No pots sol·licitar ara un kit digital per 4.000, ara un altre kit digital per un 4.000 i després un altre per 4.000 més. No, has de tenir una visió global i per això la idea aquesta de la diagnosi que ells expliquen, doncs per tenir una visió global de la teva empresa com està en aquest àmbit i al moment de sol·licitar podràs sol·licitar per diferents àmbits però sol un cop, sumant al màxim el topall que tens com a empresa per accedir-hi. I els proveïdors, els agents digitalitzadors, ells sí que poden fer tants kits digitals com faci falta. D'acord? Dit això, explicat una miqueta el kit digital, explicar també un altre tipus, com has explicat abans, el Moves 3 per tenir un vehicle elèctric i també explicar una miqueta aquest d'energies renovables o per temes d'autoconsum a la teva empresa. Hi ha una altra tipologia de projectes que crec que és molt interessant i per això us ho volia explicar i ara us explicaré com accedir-hi, que són el segon grup, que és, diguéssim, el més important en quant a dotació pressupostària i en el qual crec que és important que tingueu un cert coneixement de quin és com accedir-hi, que són els 4 eixos transversals que s'ha dissenyat des del govern central, que són el tema de transició ecològica, la transició digital, la cohesió social i territorial i el quart eix, que és el d'igualtat de gènere. Nosaltres el que ens impacta és el de transició ecològica, com a empresa estic parlant, el de transició ecològica i transició digital, que sota aquests eixos cauen 10 palanques, que són les que veieu aquí baix, i sota aquestes palanques cauen les 30 components. Aquí tenim una miqueta com estan repartits els 70.000 milions d'euros amb els diferents àmbits de les 10 palanques que estàvem comentant. En temes de sostenibilitat van 40.000, és un 40%, en quant de digital suposa gairebé el 30%. I aquí estan el que us comentava. Dins de les 10 palanques, els diferents components fins a sumar aquestes 30 components. Les que a nosaltres més ens impacten, com us he comentat abans, són les de transició ecològica i la digital. Com accedir, com trobar aquestes components? Doncs mirem, com us he comentat abans, us passarem aquestes pàgines web. Hi ha 3 webs que per mi són imprescindibles per poder treballar en aquest àmbit, d'acord? Tu, com a empresa, aquí estan les diferents, el que estava comentant abans, els 4 eixos transversals, les 10 polítiques palanca, les 30 components, d'acord? Jo ja me la sé una miqueta i, per exemple, hi ha una component que és important, que és la de l'apoyo a la PIME, d'acord? Que és dintre de la palanca de modernización y digitalización del tejido industrial, la componente 13 és impulso a la PIME. Aquí podem veure tots els reptes que s'han definit des del govern central per a les empreses en diferents àmbits, les reformes que sortiran durant aquests anys, des del 2021 fins al 2023, que es portaran a termes, es crea una estratègia Espanya de Acción Emprendedora, mejora de regulació del clima de negocis, etc. I es detallen una sèrie d'inversions que es faran durant aquest període, d'acord? Perdoneu, el pressupost d'aquesta component, solament d'aquesta component 13, és de 4.894 milions d'euros, d'acord? Llavors, sí o sí,
durant aquests anys, des del 2021 fins al 2023, aniran sortint diferents convocatòries que impactin amb aquestes inversions que surten aquí. Amb la inversió 2 de component 13, amb la inversió 1 de component 13, etc. Fins a esgotar aquests 4.894 milions d'euros. Molt bé, aquesta és una component per molts temes, digitalització i innovació. Incluye, entre otros, programas de subvenciones para pymes de los costes de adopción de soluciones digitales y de transformación digital, de apoyo a proyectos de digitalización a la cadena de valor de diferentes sectors industrials, etc. Però sí o sí, per exemple, aquí digital impacta clarament amb aquesta component. O bé amb el creixement, també hi ha temes d'emprenament, hi ha temes de comerç, apoyo al comercio. Ostres, doncs segur que hi ha alguna possibilitat. Programas de mercado de modernización del comercio, fondo tecnológico, línea de ayudas para los pequeños y medianos comerciantes, de forma individual a través o bé a través d'associacions, etc. Tenint aquesta idea, tenint aquesta informació d'aquesta component i d'aquesta inversió, hi ha un resum que es fa setmanalment al govern central que surt tot allò que ha sortit durant la setmana anterior a la que estem actual. O sigui, tu el dilluns de la setmana que ve tindré el resum de tot el que ha passat aquesta setmana passada. Què és aquest resum? Resum de totes les ajudes i subvencions que s'han donat durant aquest últim període. Per exemple, l'ha entrat del 21 de gener al 4 de febrer. Aquí podem veure les coses més importants que s'han aprovat, etc. I al final tenim un PDF que aquí el teniu, que no sé si es veu prou gran o no. Us el faig més gran. Que aquí veieu diferents, imagineu, això és cada setmana. Això són les diferents coses que van sortint cada setmana. D'acord? Que són diferents, evidentment. Si us fixeu aquí, hi ha una pestanya que posa componente 7, reto número 3, componente 6, inversió número 4. En aquest cas, per exemple, la componente 6, que no sé quina és, adjudicació, en aquest cas, Midma adjudica el contrato de obras de instalación de señalización de detección remota para evitar atropellos en licencias de la carretera nacional 432. Aquesta component era referència a alguna de territori, entenc, no? Però sí que pot haver-hi alguna component de la 13, que és la que parlàvem abans, o alguna altra que vosaltres us heu de mirar quines són les que vosaltres us poden interessar, que, ostres, com que sabeu que aquella component és important per vosaltres i la inversió 3 d'aquella component és la que havíeu vist que vosaltres us podia anar bé, ja saps que ha sortit l'ajuda, ja saps que ha sortit, en aquest cas, un conveni, o ha sortit una adjudicació, o ha sortit un conveni, o que sigui. Accedint a aquest enllaç d'aquí, tu pots accedir en aquesta ajuda. D'acord? Un altre web important, un altre web interessant. Ha estat un tema que s'ha reclamat, hem reclamat molt i hem apretat perquè finalment això passés, que és que ara tenim una previsió, calendari de pròximes convocatòries previstes del Plan de Recuperació enero-junio de 2022. Per tant, sabem que aquest primer semestre, què sortirà, quines ajudes sortiran, quines convocatòries hi haurà. I aquest primer semestre, sol amb aquest primer semestre de 2022, s'adjudicaran 24.600 milions d'euros. La jugada, realment, com veieu, és molt, molt important. Llavors, aquí tenim aquest llistat que també es pot descarregar en Excel o en un PDF, que és de tot allò que anirà sortint durant aquest temps. Tens més o menys informació si serà el primer trimestre, si serà per al segon trimestre o quan sigui, però saps que tot això, totes aquestes despeses, totes aquestes convocatòries sortiran. Doncs, de nou, és un exercici interessant a fer, a veure si dintre d'aquestes diferents convocatòries que sortiran durant aquest primer semestre, que també us puc avançar que no en sortiran moltes més, si realment aquests 24.600 milions d'euros que es donaran aquest 2022 durant aquest primer semestre és gairebé el 90% del que es donarà aquest 2022. Es pot dir que gairebé tot d'aquest 2022 sortirà durant aquest primer semestre. Doncs bé, també és una font interessant per veure i estudiar quines digitalitzacions de red, hi ha diferents convocatòries dotada d'aquí amb els milions d'euros que sortiran i també és una font interessant per accedir i perquè vosaltres també tingueu informació del que vindrà. D'acord? Dit això, ara ja una miqueta espero que hagueu entès
de què es tracta això, perquè ho sentireu, tota aquesta cantarella l'anireu sentint, les componentes, segur que algun mitjà, en algun medi, en sentireu parlar. Doncs que tingueu clar en què consisteixen les 30 components, les teniu en aquest link que us facilitarem, i aquestes 30 components el que us heu de fixar són amb les inversions que hi haurà i com impactaran. I conjuntament amb el resum setmanal que publica Moncloa, més la previsió del primer semestre, de les ajudes que us sortiran, crec que no se us escaparà gaire res. Estareu realment ben informats de tot el que vindrà. Tercer grup, important. Us he explicat el primer, recordeu, kit digital, tipus kit digital, molt transversal. Segon grup, convocatòries que aniran sortint a través d'aquestes componentes. Tercer grup, important, que també ja està dotat amb molt pressupost, que són que també, perquè és cultureta, aquí jo crec que no us afecta tant, que són els PERTEs, els famosos PERTEs. Els PERTEs són grans projectes transformadors de sector, en el qual estan liderats per grans empreses, però sí o sí han de participar-hi petita i mitjana empresa espanyola, amb un 30% del projecte. Més o menys, perquè sapigueu que els projectes que es presenten aquí també tots ells sempre són en l'àmbit de l'innovació, amb circularitat o energia o economia verda, o bé també en temes de digitalització. Se n'han publicat ja uns quants. El procés d'un PERTE és força llarg. Primer es presenta la ministra o el ministre corresponent al ministeri que és d'aquell PERTE, anuncia que es farà aquell PERTE. Un cop que s'ha anunciat per part del Ministeri, s'aprova pel Consell de Ministres. Per exemple, us poso una traçabilitat de com ha anat el PERTE-BEC, que és el de vehicle elèctric i connectat. Al juliol s'aprova, al final de juliol s'aprova per Consell de Ministres el PERTE-BEC. El 28 de desembre del 21 s'aprova el que són les ordres de bases, que és per on anirà i què recolzarà aquesta gran iniciativa. I ara falta que surti la convocatòria d'ajuda, realment. I encara no la tenim, i estem a 10 de febrer. Per tant, són processos molt llargs, que es construeixen grans projectes consorciats de transformació del sector, en el qual han de participar, com he dit, un 30% de PIME, han d'estar participant més d'una comunitat autònoma i són projectes en el qual hi ha aquest procés de canvi important. En el cas del vehicle elèctric, del vehicle és únicament per projectes de vehicle elèctric i connectat, temes de bateries, etc. Un altre PERTE que està ja aprovat és el PERTE de la salut, que se'n diu el PERTE de salut de l'avantguàrdia. Un altre PERTE que sortirà és el PERTE agroalimentari, un altre PERTE és el naval, un altre PERTE és el de l'economia circular, un altre PERTE és el de la llengua espanyola, que és un tema d'intel·ligència artificial. D'aquests PERTEs, que cada un, el del vehicle elèctric està dotat amb 4.000 milions d'euros, per exemple, alguns altres amb 1.000, alguns altres amb 3.000, en quantitats molt importants, i s'estima que d'aquests PERTEs aproximadament n'hi haurà uns 10. No més que 10 PERTEs durant aquest període fins al 2023. I amb tot això, què és el que està fent acció en quant al Next Generation? Doncs bé, la nostra missió en aquest cas és volem assegurar i maximitzar que el màxim d'aquests fons vagin a parar a l'empresa i a la indústria catalana. Ja per si Catalunya és una regió en la qual és la primera regió de l'estat europeu en el qual capta, en nombre de pimes que capta més projectes d'innovació de la Comissió Europea. Perquè tingueu una idea, el volum que movem en quant a projectes que fan les empreses, aquí teniu 4 dades, més de 1.140 projectes rebuts, corresponent aproximadament a uns 64.000 milions d'euros, més de 5.943 convocatòries obertes, més de 730 promotors que tenim en diferents àmbits, més de 2.000 peticions rebudes per obertura de nova oficina. Nosaltres tenim 45 oficines arreu del món i, com és normal, també rebem molta necessitat de serveis per a aquestes oficines
I fruit d'aquests Next Generation també s'han creat el que se'n diuen manifestacions d'interès MDIs, que això ha servit al govern central també per dissenyar aquestes diferents ajudes. El que ha fet el govern central és sol·licitar unes manifestacions d'interès, és escoltar el sector, escoltar la indústria, que aquesta ha enviat el que ells creuen que eren reptes estratègics per elles, per després intentar dissenyar les diferents convocatòries o més adequades o més ajustades a les necessitats de les empreses. En quant als projectes, en quant a l'oficina que ha creat Acció Next Generation, és una oficina de nova creació, va començar el mes de maig-juny amb el Xavier Elizondo, amb el meu cap, ell únicament. Jo estava a Acció també en l'àrea de clústers, però va començar ell com una startup dintre d'Acció. I bé, l'objectiu és acabar sent ara mateix uns 6 persones i l'objectiu és acabar sent unes 14 persones. I realment és un procés ambiciós el que estem vivint dintre d'Acció i també ho creiem perquè és realment imprescindible i necessari fruit del tamany de la jugada. Vull dir, són molts milions d'euros els que ens estem jugant i que nosaltres creiem que és clau que aquest nou departament, diguéssim, es creés per estar més a prop. Què estem fent? Quina és la nostra feina? Primer de tot, estar molt atents amb l'empresa, intentant identificar projectes. Aquests projectes, els que tenen d'un impacte més gran, el que fem és a través, si cal, a través meu, concretament, que siguin presentats a els diferents ministeris, acompanyant-los i presentant les persones de decisió en aquests àmbits. Un altre procés que estem fent és articular consorcis, intentar aquests PERTEs, que són projectes consorciats, buscar i crear un consorci que tingui sentit, ambiciós i amb un projecte interessant per poder ser recolzat a través d'alguna de les línies que existeixen. Acompanyar convocatòries, aquí intentarem oferir un servei, evidentment no podem arribar fins al final, perquè suposaria molt de temps per la quantitat d'empresa, nosaltres ens devem a tota empresa catalana, però sí que intentar crear o ajudar amb allò que puguem perquè les empreses puguin accedir a les diferents ajudes i convocatòries que hi ha. Difondre informació veraç i oportunitats. Aquí, i també segur que vosaltres heu viscut, no? Vull dir, hi ha molta desinformació i hi ha que ordenar tota aquesta informació. Se'n parla molt, realment és molt ambiciós el programa, però, ostres, crec que també en alguns casos s'ha generat unes expectatives que no han casat amb la realitat. Doncs bé, amb sessions com les d'avui, intentant dibuixar clarament en què consisteixen aquests fons i intentar buscar realment la font de les ajudes perquè això tingui la màxima veracitat possible, també és part del nostre projecte. Participar en els projectes estratègics, com us comentava abans, com són els PERTEs. També no solament tothom està molt interessat en el que són subvencions de fons perdut, però hi ha altres vies, hi ha altres entitats, com pot ser via l'ICF, però bé, hi ha a l'IDAE, hi ha diferents entitats en les quals també ens hem de fixar i hem d'estar atents. I concretament, des de l'oficina de Madrid, és establir, sobretot, de nou contactes amb els diferents ministeris que ens tinguin presents, perquè nosaltres permeta-li al govern central d'accedir, a arribar a tot arreu, a arribar, en el nostre cas, a Catalunya i a qualsevol empresa del territori català, nosaltres creiem més proximitat i més capacitat per poder-ho fer. I també al revés, que no hi hagi cap empresa, no hi hagi cap projecte d'empresa catalana que no pugui arribar aquí als diferents organismes de l'Estat central. Identificar, intentar aquests projectes consorciats. També treballar des d'aquí, també part de la feina és establir relació amb diferents comunitats autònomes per casar i per trobar possibles sinergies. I tenir també, molt important, un canal obert entre els diferents tècnics i polítics dels diferents ministeris i nosaltres per intentar que ens trobem que tingui sentit amb allò que estan dissenyant i que també nosaltres puguem aportar la nostra part. Diferents coses que hem fet, aquí hi ha diferents webinars en diferents àmbits que s'han anat parlant, temes d'energia, temes del vehicle elèctric, etc. Aquí tenim una idea del que hem anat fent. I bé, també hem posat a disposició de les empreses una web nova en la qual us recomano que també hi accediu, que
que entreu doncs, en el banner aquest doncs, de color groc per també estar atent a les diferents convocatòries que surten, que us podem avisar si us hagués marcat aquell àmbit perquè us podem avisar que aquella convocatòria s'ha obert. Així tot, us recomano que seguiu fent el que jo us he dit perquè se'ns pot passar, perquè al final hi ha persones al darrere d'aquests banners i d'aquestes consultes i ostres, no voldria que això passés. I també és important que us feu aquest exercici d'anar seguint el que va sortint. Tenim la bústia de reactivació d'acció. Aquí també us podem donar resposta a les vostres inquietuds, a les vostres necessitats. El que fem també són fitxes resum de totes les convocatòries que sortiran. Molts cops aquestes convocatòries són molt enfarragoses, són complicades d'entendre, doncs intentem ser molt escuets, ser molt clars en quant al que s'espera d'aquella convocatòria, en quant als beneficiaris, en quant als objectius, perquè també vosaltres tingueu de forma més clara i possible i ràpida la informació que us interessa. Donar-vos suport tècnic amb totes les convocatòries, amb tot allò que puguem, suport institucional. Jo des d'aquí a Madrid, evidentment, tinc molta relació amb els diferents ministeris i amb els secretaris generals o ministres. I bé, i fer com el que fem avui, webinars informatius, d'allò que se'ns demana per intentar ordenar tot el que hem estat parlant. I ja està. Jo crec que per part meva això és el que jo us volia compartir. Crec que és interessant, si us sembla, que anem comentant. Vull dir que ara, si us sembla, si podem obrir el torn de preguntes, doncs per mi encantat. No sé si hi han hagut preguntes. Com funciona, Vanessa? Roger, hi ha preguntas y respuestas a baix. Et surten algunas preguntas que Abraham ha dit. ¿Cuáles son los rangos de empresa? ¿Cuántos trabajadores? Sí, voy. Del kit digital, eh? No ho ha especificat, sí, però... segur, però sí. Com que el tema era del kit digital, anem a veure-ho. Estic projectant ja de nou? Sí, es veu la pantalla de la web. Molt bé. Vale. Un segon que accedim. És important entrar perquè aquestes diferències en cada àmbit sempre canvia. Llavors és millor tenir-ho clar. No, aquí no és. Aviam. La guia ràpida no era... Aviam. Era de 1 a 3, de 3 a 25 i de 25 a 50, però deixa'm que ho verifiqui un segon, eh? Bases reguladores... Próximos eventos... Ostres, on estava? És que la guia ràpida hem vist abans i aquí no sortia. Nostra àrea privada... És que es torna a sortir aquí. És que aquí no surt els rangos. Bueno, digue-li que li contestarem, si ja li buscaré. Perfecte. Ai, quina pena. Ara no ho sé trobar, perquè li facilitarem, cap problema. Perfecte. La Montse, per una altra banda, ens pregunta el tema del test diagnosi digital, en què consisteix? Bueno, es fa una sèrie de preguntes a l'empresa per veure a quin nivell de digitalització està. Perquè, d'alguna manera, el que volen fer és preveure que l'empresa, quan sol·liciti kit digital, com que sol pot sol·licitar un cop, ho sol·liciti per tots aquells àmbits, que no se descuidi cap dels 12 àmbits aquells que hem estat parlant. Doncs que no sol es quedi amb un tema de la web, quan també després poder se n'adona que també necessitava un tema de factura electrònica. Doncs la diagnosi el que li servirà és d'intentar analitzar tota l'empresa i des d'un primer moment establir quines són els diferents kits digitals que ha de sol·licitar amb una sola sol·licitud. Vale. L'Abraham, que ens ha preguntat abans, torna a escriure i posa en la consulta 02.
No sé si això... Perfecte, doncs sí. Gràcies, Abraham. Aquí està, perfecte. Mira, aquí están. Pequeñas empresas entre 10 y 50 empleados poden accedir màxim de 12.000 euros. Pequeñas empreses, microempreses de 3 a 10 fins a 6.000 i de 1 a 3 fins a 2.000. Què vol dir? Si veiem, aquí hi ha el cost de les categories de solucions digitals, el que costen cada una d'elles. Per exemple, en comerç, una empresa, perquè tinguem una idea clara, entre 10 i 50 treballadors, que pot arribar a un total de 12.000 euros, pot sol·licitar, per exemple, un de comerç electrònic, un de sitio web, un altre de BI i analítica, això que no sé què suma, 6, doncs aquest de 6 més un de gestió de processos, que sumen 12.000, d'acord? Que és el màxim que pot accedir. Però sol pot sol·licitar un cop, per això el tema de l'anàlisi, per això el tema de la diagnosi. Pot sol·licitar aquests 3 amb una única sol·licitud. Aquí no hi ha concurrència competitiva. Què vol dir això? Que no competeixen els projectes entre ells. Van per ordre d'entrada fins a esgotar pressupost. Tenen 2.600 milions d'euros, doncs tots els projectes que entren d'empreses espanyoles fins a esgotar aquests 2.600 milions d'euros seran subvencionats si compleixen el requisit que han de requisit, si compleixen els requisits que tenen, que han d'estar al dia de Seguretat Social, que han de facturar un mínim, una sèrie, han de tenir uns anys d'existència, etc. Que això està a les bases reguladores. Vale, perfecte. Y Carlos García también fa una otra pregunta. ¿En el número de trabajadores se tienen en cuenta también los autónomos societarios? Los autónomos societarios. O sigui, Ostres, aquesta pregunta aquí m'enganxes, No sé, no estic segur si és únicament per treballadors directes i si incloeixen els treballadors indirectes. No t'ho puc dir. Això també us aconsello, aquest tipus de preguntes, hi ha la web d'info@acelerapyme.com.es, que és la que veieu aquí baix, és supereficient. Aquí també, jo crec que és interessant que us adreceu aquí i us contestaran en menys de 2 hores. Aquestes preguntes més concretes jo sí que us aconsello que hi accediu. La veieu aquí baix, la web? El link al mail. Vale, de moment, a veure, Felipe, colgaréis esta informació. Sí, la presentació es penjarà, ho hem posat una mica més a dalt, que està gravada i la penjarem. Exacte. No sé si algú més vol fer alguna pregunta. Els diferents links que us he anat ensenyant també us els passaré perquè crec que és interessant que hi vagin treballant. Perfecte. Esperem un minut o així a veure si algú més vol fer alguna pregunta. De moment jo crec que no, ningú està... Aquí ens pregunta el Felipe, ¿el kit digital tiene en cuenta la renovación de los equipos informáticos? Hi ha en alguns àmbits que pot subvencionar mira, si tens aquí, la ciberseguretat, per exemple. Aviam, em sembla que era aquí, que et diu fins a quants... Aquest no. En algun àmbit d'aquests, et diu fins a quants equips pots subvencionar i en quina quantia. Veus aquí, per exemple, temes d'usuaris per les llicències. Estic buscant, que surt algun. Aquí, importe màxim d'ajuda segons el número de treballadors. Espera, Pues sí que pot subvencionar, sí que és possible. Val, perfecte. No, digues. No, era una altra pregunta, però no segueix, si volies dir. No, ja està. També, com sempre, hem de tenir present el tamany de l'empresa, que això també et marca el topall màxim que pots accedir. La Montse ens pregunta, on surt el llistat d'agents digitalitzadors adherits? Sí, encara no està llistat perquè no està en procés d'acreditació, encara s'estan acreditant. Llavors, fins que no estiguin tots els agents o un mínim d'agents digitalitzadors a la base de dades, no es publicarà. O sigui, encara està en procés
de selecció d'aquests agents digitalitzadors. O sigui, per tant, no hi és encara. Aquest procés d'acreditació de l'agent digitalitzador estarà obert durant tot el període que duri el programa d'ajudes. Si el vostre proveïdor no és agent encara ara i ho vol començar a fer tot el procés ara, pots fer-ho d'aquí un mes o d'aquí 3 mesos o d'aquí un any. No es tanca mai aquest procés. Igual que no es tanca mai tampoc per sol·licitar, fins que no s'esgoti el pressupost, evidentment. Vale. L'Albert ens pregunta, bon dia, tinc dificultats en el registre. Ho he fet un parell de vegades, però no he rebut el correu. Ara no sé si estic registrat o no. He demanat diverses vegades recuperació de contrasenya, però no rebo cap correu. Jo recomanar-li... És que, clar, això no és gestió nostra, això és govern d'Espanya. Això jo el que li recomano, que sincerament funciona molt bé, és que els enviï un email en aquesta adreça de correu. info@acelerapyme.gov.es. I per últim, la Montse, moltes gràcies. Imagino que ens anireu informant o a través del web també ens ho diran. Sí. I us asseguro que sortirà una campanya de comunicació molt important perquè és un procés mai fins ara s'havia fet, una convocatòria dotada amb aquest pressupost volent ajudar a tantíssima empresa, vull dir, és una cosa única, vull dir que no és corrent. Per tant, estan també preocupats que esgoti el pressupost i que arribi a tota l'empresa espanyola. Vull dir que realment ens enterarem segur per una molt bona campanya de comunicació. Doncs de moment no hi ha cap més pregunta. Espero que us hagi servit no solament pel kit digital, sinó també per entendre en tot això dels Next Generation i per treure una miqueta, trencar amb tòpics, que això solament va per grans empreses. Bé, si veieu les convocatòries també va per les petites, mitjanes i microempreses. Intentar que tingueu les eines per poder accedir i trobar aquestes ajudes on estan, que realment estan i que són relativament fàcils de trobar-les, i animar-vos que es presentin a través del kit digital, que és una línia crec que força senzilla de sol·licitar. Directament el proveïdor rep la subvenció, vosaltres no heu d'avançar aquests diners per avançat. Té una sèrie d'avantatges interessants i altres possibles línies potser una miqueta més complexes, però també si té algun projecte interessant que pugui ser recolzat. És una oportunitat única, realment. Vull dir, realment mai s'ha dotat de tant pressupost com ara per poder fer projectes en aquests dos àmbits, sobretot en temes de digitalització i economia verda. Doncs moltes gràcies, Roger, per la teva implicació i per aquesta sessió que crec que suposo que ha anat molt bé per tothom, per si tenia cap dubte. Molt bé. T'envio a tu, Vanessa, les diferents webs que hem utilitzat. Sí. I res, al vostre servei, encantat d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies.